Les nevades caigudes aquests darrers dies i les baixes temperatures previstes per aquesta setmana han permès als responsables de Masella anunciar oficialment que obriran aquest proper cap de setmana. Encara no tenen clar si ho faran dissabte o fins i tot si ho podrien avançar una mica i obrir ja divendres. Tot i això, es mostren molt satisfets dels gruixos que han pogut acumular, un fet que els permetrà obrir en molt bones condicions. Ahir va nevar, es preveu que demà al vespre hi torni, venen una baixada de temperatures importants a partir de dimecres, dijous i divendres, que es podrà fabricar molta neu, i bé, preparant ja tot per obrir aquest cap de setmana per inaugurar la temporada. Sí, està previst que segurament ja es podrà obrir el sector de la Tosa, Comoriola i fins aquí baix al Pla de Masella. Anirem ultimant els últims dies de setmana per veure què es pot obrir exactament, però vaja, a les cotes altes ha caigut força neu i aquí baix, bé, ara ho arreglarem amb el tema dels canons i perquè es pugui arribar fins aquí al Pla. Tant Masella com la resta d'estacions de Cerdanya es mostren molt satisfetes que l'inici de temporada hagi estat tan bo i sobretot el fet de poder obrir pel pont de la Puríssima. És molt important. De fet, a veure, no és lo habitual, però sí que és cert que aquests últims anys s'ha pogut obrir en molt bones condicions i realment els esquiadors en tenen moltes ganes. A la Molina, on aquest dilluns els operaris treballaven de valent per tenir tots els remuntadors a punt, mantenen la data d'obertura per al 30 de novembre. Tot i això, l'estació presenta unes molt bones condicions de neu i, de fet, en les darreres hores s'han acumulat més de 25 centímetres a les cotes mitjanes del complex.